Donaríem la benvinguda en aquesta jornada per parlar sobre els acords de custòdia en el territori. Jo penso que ha de ser una jornada, seré molt breu, una jornada molt interessant perquè els acords de custòdia poden ser una solució a la gestió del territori i nosaltres en som coneixedors des de fa un temps amb el projecte Hidronet que afecta en una primera fase a 3 municipis d'aquí del Baix Ter, Gualta, Ullà i Torroella, i aquests acords de custòdia s'han posat sobre la taula perquè representen aquesta possible solució per poder gestionar des de lo públic i lo privat solucions que necessita el territori. Us dono, com deia, la benvinguda en aquest primer debat públic del projecte Hidronet Baix Ter com a diputada delegada de programes europeus de la Diputació de Girona. Aquest projecte, el projecte Hidronet Baix Ter, el formem, a banda de la Diputació de Girona, els ajuntaments, com s'ha dit, de Gualta, Torroella de Montgrí i Ullà, també la Universitat de Girona, el Consorci del Ter i la Junta Central d'Usuaris d'Aigua del Baix Ter. Els 7 socis hem rebut finançament del Next Generation de la Unió Europea a través de la Fundació Biodiversitat en el marc de la convocatòria de subvencions pel foment d'actuacions dirigides a la restauració d'ecosistemes fluvials i a la reducció del risc d'inundació en els entorns urbans a través de solucions basades en la natura. Aquest projecte va començar a l'octubre de l'any 2022 i té com a objectiu canviar el model de drenatge actual, basat en l'evacuació ràpida de l'aigua de pluja a través de canals pavimentats per un model basat en una xarxa interconnectada de basses de laminació que alenteixin el flux d'aigua i redueixin el risc de desbordament. Es tracta, d'un model que ens aporta beneficis tant hidrològics com ambientals, ja que incrementa la biodiversitat i millora l'estat ecològic dels sistemes aquàtics. S'estan començant a implementar proves pilot als municipis de Gualta, Torroella de Montgrí i Ullà, que han de servir de model per la resta de la plana del Baix Ter. Jo em presento, soc la Santa Carrera, directora de la xarxa per la conservació de la natura. També l'Anabel Cepas ens acompanya, que és el responsable de l'àrea jurídica de la pròpia xarxa. I també hem volgut que estigués aquí amb nosaltres la Margarida Feliu, alcaldessa de Viladrau, que a més impulsora de la custòdia en l'àmbit municipal des de fa forces anys i també havia format part del grup de treball dels municipis i ajuntaments que en el marc de la xarxa promouen aquesta eina. I jo us explicaré una miqueta el marc general del que és la qüestió del territori i el que a dia d'avui, després d'anys d'implementació a Catalunya, el que és. I després veurem amb l'Anabel Cepas la part més com això es pot liderar des dels municipis, des dels ajuntaments i també aspectes més jurídics. I llavors ens agradaria això, que la Margarida ens pogués exemplificar un cas des d'un municipi com es pot articular. Bé, aquí una imatge molt ràpidament d'alguna de les persones que estan darrere de la xarxa i una mica quin és el nostre objectiu, que és promoure la conservació de la natura mitjançant principalment 2 eines. Una és la qüestió del territori, però també a través del voluntariat ambiental i, en definitiva, eines que a través de la participació ciutadana de tots els actors del territori contribueixen a aquesta conservació del nostre patrimoni natural i la seva biodiversitat. La xarxa va néixer el 2003, llavors era xarxa qüestió del territori i el 2019 ens vam fusionar amb el que és la xarxa Voluntariat Ambiental de Catalunya, com us deia, perquè aquestes 2 eines, la qüestió del territori i el voluntariat ambiental, que tenen en comú precisament aquesta implicació dels actors, donessin pas a una nova entitat que és la xarxa per la conservació de la natura, posant el focus sobretot en l'objectiu en el que volem contribuir. Vam celebrar l'any passat justament 20 anys i en aquests 20 anys aquí tenim una mica molt ràpidament una radiografia de les 200 organitzacions que en formen part, com veieu associacions i fundacions principalment de l'àmbit de la conservació, però també com veieu una 60ena d'ajuntaments que també donen suport i consorcis, com el consorci del Ter, que també volen contribuir a fer xarxa amb aquests objectius. I d'alguna manera, davant d'aquesta situació, sabeu que fa res el Parlament Europeu ha aprovat la llei de restauració de la natura i a més tenim un pacte mundial 30x30 que
el que fa és instar a tots els governs a que ens posem les piles i que ens posem a treballar i que contribuïm a restaurar entre el 20 i el 30% del nostre territori abans del 2030. Per tant, tenim deures i la qüestió del territori a Catalunya té molt sentit que sigui una eina que pugui contribuir-hi també. Ara, durant aquesta propera hora, intentarem fer una mica d'aproximació i és un tema que pot ser molt profund, però fer una mica de visió general i de mirar els aspectes tècnics més importants del que és la participació de les administracions públiques a la custòdia. Partim una mica avui volem partir de la base d'aquesta guia que hem publicat ara aquest any sobre custòdia del territori. Amb aquesta guia hem volgut fer, si la podeu consultar per internet o voleu agafar alguna d'aquestes, veureu que hi ha un apartat bastant important dedicat a les administracions públiques, perquè ens trobem que cada vegada més hi ha un interès creixent per part de les administracions. Moltes vegades és un interès per pura necessitat d'haver de gestionar espais que no s'estan gestionant i que cal conservar, i que hi ha molt desconeixement. Hi ha ajuntaments que tenim exemples que ja estan molt acostumats i que els tècnics o regidors ho dominen bastant, però clar, hi ha molt desconeixement i és un tema que si no hi ha un interès de partida per part de l'administració, doncs clar, és complicat que estigui endavant. Llavors, volem donar una mica aquesta ajuda a difondre i a que es conegui que la custòdia del territori és una eina molt útil a les administracions públiques i concretament a les administracions locals. Potser durant la meva intervenció parlo d'administracions públiques o d'entitats locals indistintament, perquè les entitats locals és especialment útil, però també pot ser útil amb entitats supramunicipals o inclús administracions autonòmiques i estatals. Aquí amb aquesta diapositiva veieu el que diem que la custòdia del territori al final és un ecosistema col·laboratiu, com ja apuntava la Sandra abans, i que tenim un eix horitzontal principal que és el consens, la col·laboració entre una persona propietària d'un terreny, que pot ser una persona propietària pública o privada, i una entitat de custòdia, que pot ser pública o privada. Aquest és, diguéssim, l'eix principal de col·laboració, però clar, després tenim un altre eix vertical també molt important, que és la implicació per part de la ciutadania. És una eina de participació social, amb la qual també això és molt interessant de cara als ens locals, perquè moltes vegades hi ha aquest mandat i aquestes competències en participació pública, en participació ciutadana. I després tenim la participació de les administracions, que ara després profunditzarem en quins rols, quins tipus de participació pot tenir l'administració pública. I a partir d'aquí hi ha tota una sèrie d'agents que també col·laboren, com pot ser empreses privades, de manera esponsoritzant o finançant econòmicament. Hi ha també la important participació de centres de recerca i universitats, i també ens hem posat aquí la xarxa per a la conservació de la natura, perquè també som una entitat paraigües que agrupem, com ja ha comentat la Sandra, a 200 entitats dedicades a la conservació, i que la nostra missió principal és ajudar a difondre i a impulsar la custòdia. Aquest és el nostre entorn, per tant cada entorn és diferent, per tant sí, poble-muntanya, ja es veu, no? Poble-muntanya. Tot el que veieu és privat, tot. Per tant no hi ha cap, l'Ajuntament no té, o la comunitat no té ni mitja hectàrea pública, potser el camp de futbol, no? Si és això. No sé si l'hem de conservar, no? Però, per tant, d'alguna manera, tothom, estàs a l'Ajuntament i et truca algú i et diu, escolta, per què estan tallant arbres a no sé on? I tu dius, jo què sé. I perquè són 9 propietaris, sí? Fins a la Creu de Matagalls, 9 propietaris. Alguns d'aquests, per tant, són propietaris grans, alguns d'aquests ho tenen d'herència i per tant van fent el que poden en el seu terreny, i d'altres, doncs, en aquest cas, un dels espais més grans és una inversió d'uns de fora que van comprar una cosa i no saben ni on ho tenen.
Aquestes són casuístiques, no? Vull dir que cadascú té les seves casuístiques, però per tant, d'alguna manera dius, ostres, el que tenim, que és un patrimoni, cadascú té el seu, estaria bé preservar-ho, perquè conservar-ho, millorar-ho, no? I com ho pots fer? Això si tot és privat, o sigui, és com si juguéssim a casa d'un altre, no? O sigui, estéssim un escenari en el que sí que podem mantenir les zones verdes, que tenim zones verdes masses, un municipi que està al costat de la muntanya i la brigada es passa el dia netejant zones verdes al costat d'una altra zona, però bé, aquesta és la nostra casuística. Per aquí o per aquí? Per aquí. Perfecte. No us explicaré, potser heu passat evidentment per Viladrau, s'hi ha d'anar expressament, 1.180 habitants, poble d'estiueig, a l'estiu 3.000, i una mica a 30 quilòmetres de tot arreu. O sigui, quan som administració pública, l'Ajuntament, en aquest cas, quan arribes a l'Ajuntament dius, no sé, amb qui m'alio, amb qui m'ajunto, amb qui parlo. Som Girona, l'últim poble de Girona, a nivell de província. Som Osona, a nivell de comarca. Parc natural entre Diputació de Barcelona i Diputació de Girona. Per tant, com a Ajuntament dius, on vaig a demanar les subvencions? Què faig? Necessito diners, com tots els ajuntaments, suposo, que hi ha regidors, regidores i alcaldes i alcaldesses. Dius, quin és el meu entorn? I a vegades l'entorn ets tu mateix. Sap greu en aquest cas, però telefònicament som de Barcelona, a nivell postal som de Girona, per tant, Seva, que és un poble que està a 12 quilòmetres, és el més a la vora que tenim. Si enviéssim, ara hi ha sort que no s'envien cartes, però si enviéssim unes cartes de Viladrau a Seva, la carta aniria de Viladrau a Arbúcies, Arbúcies a Girona, Girona a Barcelona, Barcelona Seva a Viladrau. Bueno, Seva, diguem-ne, ja no passaries a Viladrau. Per sort, aquests mons van canviant i, perquè sapigueu, doncs, això, estem a la comarca d'Osona, sí que anem a comprar Vic, però Girona també és el lloc, i avui a 88 quilòmetres de Torroella de Montgrí. Alcalde, vull dir que ho he mirat el que tocava. Llavors, 2015 entrem a l'Ajuntament i una de les coses que ho han citat una mica al principi, nosaltres entrem una mica amb els temes de custòdia del territori a partir de la participació ciutadana. Creem una cosa que es diu el Consell del Poble i el Consell del Poble en el fons el que fa són els processos participatius. Ara no us explicaré el Consell del Poble, però és una manera de trobar-nos. En els pobles petits a vegades això va bé també, vull dir, poder-se trobar, però el que sí que decidim el 2016 és una que sabíem que hi havia la xarxa, jo a vegades li dic encara la xarxa de custòdia del territori, ho sé que es diu xarxa de conservació de la natura, però és el mateix per mi, des del meu punt de vista. Per tant, el 2016 ens afiliem, diem no podem estar sols i soles perquè no sabem quin és el territori i demanem formar part de la xarxa, com a Ajuntament ho aprovem i aprovem en aquell mateix any, el 2016, perquè ho descobrim a Massanet, és a dir, en uns terrenys de Girona, descobrim que hi ha municipis que hi dediquen el 0,5% de l'IBI, que ho he acabat explicant de la guia, per fer coses de conservació de natura, a partir de l'IBI. Considerem que és una bona proposta, perquè si no, en el pressupost on hi ha de la conservació. Era la manera, l'excusa de saber que la idea és, si no pots fer una cosa que no hi sigui el pressupost. La manera més fàcil que vam considerar que fos en el pressupost, no en la part d'inversions, sinó en la part del dia a dia, és una cosa tan senzilla com destinar, per nosaltres ho trobàvem senzillíssim, i no ens va costar gaire, també t'ho haig de dir, ara no ho recordo haver patit amb això. Vam anar a Massanet, ens ho van explicar a un ajuntament, després vam anar a un altre, això era molta més moda a Girona en aquell moment, a Osona ningú, i em sembla que ara ningú, destina el 0,5%, al voltant de Barcelona sí, que hi ha alguns municipis que sí, els que heu dit, Vilanova i tot això, i això va ser la primera xarxa amb les que ens vam trobar, amb aquests municipis que
volem que en el pressupost aparegui conservació de la fauna i flora. El nostre pressupost diu això.